Donaríem la paraula a la professora Eloi Saborente de Vinef de Lleida i al professor Dani Martos de la Universitat de València, que ha vingut fins aquí expressament per aquesta intervenció i que us agraeixo especialment també el desplaçament, per seguir amb aquesta línia reflexiva sobre el paper de l'educació i on és la política. De fet, crec que la celebració d'aquesta jornada mateix és una acció política. Potser per què parlem d'això i no d'una altra cosa? Doncs perquè algú pren decisions que val la pena parlar d'això. I podem anar amb un esport cap a la selecció, que de fet és el paradigma de l'esport, estar seleccionat o seleccionada, o bé entendre l'activitat física d'una altra manera. Dono la paraula ja a Melo i també 20 minutets i després preguntes. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Susana. M'aixeco perquè si no, si m'amago aquí al darrere anirem malament. En primer lloc ens agradaria també felicitar a l'organització, especialment a la Mercè i la Susana, per organitzar aquesta jornada que pensem que realment calia. Era important fer alguna acció d'aquest tipus. I d'altra banda també agrair que ens hagueu convidat a presentar alguns dels reptes que nosaltres plantegem en aquest llibre que hem coordinat entre en Dani Martos i jo mateixa. Aquest llibre o aquest projecte està fet, hem col·laborat 26 autors, 26 professionals del món de l'educació física i l'esport, i tots tenim una mica en comú l'intent, humil intent, de donar a la nostra docència i recerca un caire crític i transformador. No sempre ho aconseguim, però sí que ho intentem. I us volíem comentar com va néixer una mica la idea d'aquest llibre. De fet, la idea va ser d'en Dani, i quan me la va proposar allà cap al 2016, el primer que vaig pensar és, Déu meu, que gran, no? Trobo que em feia respecte, però després mirant una mica al voltant de tot el que estava passant, la situació actual, la precarietat laboral, econòmica, la desigualtat, intolerància, tots els problemes socials que tenim al voltant, que hi hagin de sortir a les notícies, el tema del bullying escolar i tots aquests temes, realment em va fer pensar que sí, que era molt necessari fer un llibre o un recull d'experiències de molta gent que està treballant en aquest sentit. I ens vam engrescar realment en aquest projecte amb molta il·lusió i en principi el que teníem clar era que fos un treball, un projecte pràctic, d'experiències de persones que estan aplicant a les seves aules o a la universitat o en qualsevol nivell educatiu que estan aplicant aquest tipus d'experiències. I sobretot perquè la pedagogia crítica se'ns ha criticat també que és massa teòrica i volíem que fos molt pràctic. També volíem que intervinguessin persones que estan vinculades als diferents nivells educatius, no només a la universitat, sinó a totes les etapes educatives. I a ser possible que estiguessin treballant de forma conjunta, més d'una forma molt cooperativa i internivellar. Llavors teníem això, vam contactar amb persones que realment sabíem, coneixíem que estaven fent coses, hi ha moltes més segur, però de seguida també ens van acceptar la idea, es van entusiasmar amb aquest projecte i inclús més endavant, quan ja teníem el llibre pràcticament acabat, li van demanar al Richard Tinnin que ens fes el pròleg. Per nosaltres era, no sé si vosaltres coneixeu massa Richard Tinnin, perquè va impactar molt en la dècada dels 90 quan van traduir el seu primer llibre d'educació física a l'escola i sus professores, i aquest llibre ens va marcar molts dels professionals que estaven en aquell moment treballant en educació física i ens va marcar molt. Llavors per nosaltres va ser fantàstic que acceptés fer aquest pròleg. De fet, continua treballant molt a fons, ara ja està jubilat i continua treballant per això en aquest tema. I un cop teníem això,
clar, necessitàvem també una editorial. En aquest cas, la Universitat de Lleida va posar tota la confiança en nosaltres i ho vam fer. El que no voldríem és que aquest llibre es veiés com un manual. No ho és. És un recull d'experiències que hem fet uns quants professionals de l'educació física i que l'únic que pretén és un punt de partida per discutir, per dialogar i per encetar aquest diàleg que ens anirà fent avançar una mica en aquesta línia. El Dani ara ens explicarà una mica la necessitat d'aquesta pedagogia crítica i el paper que juga l'educació física, que crec que tenim en les nostres mans realment un gran potencial per poder transformar aquesta societat. Gràcies, Eloisa. Doncs bon dia a totes i a tots. Si hi ha alguna paraula que no enteneu, com parle català del sud, m'ho dieu, però pense que ens entendrem. Gràcies també a l'organització per haver-nos convidat. I la veritat és que moltes de les coses que podem comentar van en sintonia al que ha comentat el company abans del bàsquet-bi, perquè nosaltres també tornem a citar a Paulo Freire i m'alegra que se citi a Freire també en àmbits diferents, que no sigui l'educació formal, i crec que és un bon referent. El nostre llibre és un llibre polític. Jo no estic d'acord en que l'esport o la música hagi de ser apolítica. De fet, pense que és impossible ser-ho. I de la mateixa manera, com deia també Paulo Freire, l'educació és sempre política. És a dir, és política la que s'etiqueta de no política i, evidentment, el nostre cas no és aquest. El nostre llibre és explícitament polític. I per què ho és? Perquè ens situem en la pedagogia crítica, o millor en plural, encara que el títol del llibre és en singular, però ens agrada més les pedagogies crítiques, per donar-li un plural que doni cabuda a moltes expressions. No n'hi ha sols una forma de ser transformador o de ser persona o de ser educador o educadora, n'hi ha moltes formes i per això ens interessava molt el plural. I per què pensem que són necessàries les pedagogies crítiques? La veritat és que a la vista està, sols cal posar la tele i veure les notícies per adonar-se compte de que cal un posicionament, i no posicionar-se en certa manera és ser còmplice del que està passant. I nosaltres pensem que aquest llibre i que les pedagogies crítiques al final representen les necessitats del feminisme, de l'ecologisme, de la lluita contra el neoliberalisme, i pensem que això també és una feina de l'educació. És a dir, en aquest sentit hem de prendre una decisió de si volem que la nostra educació o la nostra tasca a l'escola, a l'institut, a la universitat, siga reproductora o siga transformadora. Aleshores, quan diguem no, jo sols dono classes, no me clave en política, el nostre punt de vista és que estem ajudant a reproduir a totes les injustícies i l'statu quo. Aleshores, el nostre pas endavant és dir no, volem ser transformadors i ens alineem en les pedagogies crítiques. Pensem que el llibre, com bé ha dit Eloisa, manté un diàleg entre la teoria i la pràctica. Nosaltres, com deia el company d'abans, no volem salvar a ningú, és a dir, pensem que la salvació en tot cas és l'exercici propi de cada persona i no som salvadors de res, però sí que pensem que moltes vegades, si ens quedem en el plànol de la teoria, arribem a ser dogmàtics. Intentem dir-li a les persones el que han de fer i pensar i com actuar. I en aquest sentit, donar-li un caire més pràctic a l'obra, sense caure en un receptari de manual, sí que pensem que podia unir més la teoria i la pràctica. És a dir, no sols diguem el que pensem que s'ha de fer, sinó que nosaltres ja ho fem. És a dir, que demostrem que és possible. I en aquest sentit, per això, pensem que era una bona manera d'unir teoria i pràctica. I també, mira, m'he aprofitat de fer Sarbona perquè pense que és una persona que ha recorregut el camí invers, és a dir, d'una pràctica frenètica s'ha passat a ser un teòric i s'ha oblidat de lo que era el curro en el pati. Però que me perdone, no el conec personalment, però no sóc un gran seguidor de César Bona. I recuperant un poc també conceptes de Freire, és un poc la praxi, que és aquesta mescla de teoria i de pràctica. És a dir, no n'hi ha teòrics que diuen als pràctics el que han de fer
sinó que teòrics i pràctics en una unió de diàleg escriuen un llibre. No? I per això el que ha comentat Eloïsa, que tenim autories de diverses etapes educatives i sobretot de gent de primària i secundària que està investigant la seva pràctica. Quina és la relació de l'educació física en la pedagogia crítica? Pues és una relació molt nova. Nosaltres treballem en una assignatura molt peculiar, molt moderna, és a dir, no té una gran tradició històrica, almenys en el currículum formal de les institucions educatives, i això ha provocat que moltes vegades, per a justificar la nostra presència en l'horari escolar, reproduïm pràctiques que en molts casos són poc transformadores, i ho fem buscant resultats molt pròxims, mantenir el control, és a dir, no molestar a la institució, perquè solem ser professors i professores que se'ns veu com los que van a entretener a l'alumnado para que després en matemàtiques rindan más. Jo recorde casos inclús personals en què a l'alumnat se li castigava en no tindre educació física o gimnàsia quan se portaven mal en castellà o en anglès. I tenim una assignatura on el paradigma hegemònic és molt tècnic, és terminologia que se sol usar en la literatura científica, i som una assignatura que tenim un model esportiu molt arrelat, és a dir, on se posen en pràctica, com deia el company, l'esport no és transformador per si, tampoc ho és l'educació. Aleshores, la forma dominant de l'educació física és poc transformadora, és molt reproductora, sobretot d'injustícies, bàsicament, però no sempre, amb les poblacions més vulnerades. En aquest cas, podríem citar a les alumnes, que no sempre, als col·lectius de persones diversos, en diversitat funcional, a les persones homosexuals, ja no dic trans. En l'estat espanyol no tant, però també la variable raça juga un paper important. Entonces, al final és una minoria molt majoritària que es veu prou vulnerada o prou marginada en les pràctiques d'educació física. I què pensem? Pensem que el llibre el que aporta és una altra perspectiva. Aleshores, per a caminar o per a criticar el paradigma dominant, que és el tècnic, nosaltres posem damunt de la taula el paradigma crític. I per què? Perquè pensem que la nostra assignatura té un potencial enorme. És a dir, pot ser una assignatura que proporciona experiències molt negatives al nostre alumnat, però en una orientació adequada pot proporcionar experiències molt positives d'inclusió, de transformació, de realització, inclús de valors intrínsecs, però aquells més allunyats del rendiment, la competitivitat i la marginació per falta d'habilitat esportiva. Bé, ara jo el que faré és explicar una miqueta com està estructurat aquest llibre i una mica la intencionalitat. De fet, els 12 capítols que té podrien ser experiències que s'han explicat aquí, perquè de fet totes han estat aplicades a la pràctica, en la pràctica educativa. Nosaltres vam pensar d'organitzar el llibre en 3 blocs, un per donar una panoràmica més general i una mirada més internacional del tema, un altre centrat més en l'educació, en la formació inicial del professorat, i la tercera en experiències que s'han fet o que s'han portat a terme o a primària, secundària, inclús a batxillerat i al TAFAT. Tots els capítols, en definitiva, tenen una estructura similar i era important això, precisament. Era introduir la problemàtica amb experiències que fossin semblants. Hi havia una condició i és que tothom havia de parlar almenys d'una experiència pràctica que s'havia portat a terme i que havia donat uns resultats, i per tant es podia parlar realment de què havia passat, quines dificultats i com s'havien també solventat. I llavors també volíem donar unes orientacions per al professorat que es pogués animar a implementar o a aprovar aquestes idees.
Per tant, aquesta primera part l'hem separat en 3 capítols. El primer és una mica el que ha estat parlant abans el Dani, que té a veure sobretot en un posicionament i perquè aquells que s'animin i que volem que s'animin a posar en pràctica aquestes idees que tinguin unes referències una mica clares. Que seria aquest capítol que, com que ja l'ha explicat, no entrarem. Explicarem breument cadascun d'aquests capítols. En el segon vam tenir la sort que la Katie Fitzpatrick, que és una neozelandesa que ha treballat moltíssim en temes de multiculturalitat i sobretot ha sigut molt bel·ligerant amb totes les problemàtiques socials, ha escrit molts treballs, doncs va fer un capítol en el que es plantejava que l'educació física té una crisi de sentit d'identitat i que ve donada precisament per aquests enfocaments de saludable, el de materialisme cultural i el del pragmatisme filosòfic. I una manera de lluitar contra aquestes corrents que considera que no haurien de ser predominants seria una educació física compromesa amb aquestes problemàtiques socials i proposa 4 maneres d'entendre o propostes molt clares i definides d'aquesta pedagogia crítica en educació física. En el capítol 3, com que en aquesta part volíem fer aquesta visió més internacional i més panoràmica, més general, ens semblava interessant que hi hagués una persona de Sud-amèrica que, molt influïda també per Paulo Freire, pogués explicar també la seva experiència. I en aquest cas, William Moreno ens explica a partir de les pràctiques ludocorporals en els jocs populars i tradicionals de quina manera aquests jocs reprodueixen estats d'identitat i de reproducció del poder. O sigui, realment com queden influenciats per el poder hegemònic. En la segona part hi ha 5 capítols, potser és la part més extensa, diríem. En la primera hi ha una part que està liderada també, en aquest cas el grup que ha fet aquest capítol està coordinat per en Dani. No sé si, Dani, tu vols explicar una miqueta? Davant de la necessitat de formar-nos en pedagogia crítica, que és una cosa que no es donen massa cursos ni màsters, ja fa 5 anys en la Universitat de València vam constituir un seminari que es diu Socarrel, que està format per professorat d'educació física de totes les etapes educatives i el que fem és intercanviar experiències, opinions, lectures i de quan en quan donem algun pas més endavant en la recerca i el que fem és treballar temàtiques crítiques en educació física. I aleshores este capítol és un poc l'experiència de lo que és un seminari internivelar de professorat d'educació física. I després, una de les meves vessants educatives és la diversitat funcional i dins d'aquesta preocupació vaig escriure un capítol sobre el punt de vista de la pedagogia crítica a l'hora d'atendre en classe a persones en diversitat funcional i ja no tant diversitat funcional sinó diversitat en el nivell d'habilitat motriu, que és un concepte que ens sonarà més i que el tocarem dia a dia en l'educació física. I allí conté algunes experiències que he viscut jo en alumnat que m'ha arribat a mi a la universitat. Concretament, el cas més impactant és el d'un alumne en huesos de cristal, o osteogènesi imperfecta, que mai en la seva vida havia fet educació física. No havia fet mai, havia sempre estat exenta de classe. I quan em va contar la seva enfermetat, jo li vaig proposar si volia fer classe d'educació física i va dir, claro que quiero, ¿no? Entonces ahí conté un poc l'experiència de com en un procés de diàleg, crec que certament crític, aquella persona va participar quasi com la resta a les classes d'educació física. Després, també en la nostra universitat n'hi ha un grup que ja porta uns anys investigant sobre el tema trans. Ja han fet 2 projectes d'investigació i han de fer 3 tesis. No totes són específicament d'educació física, però sí relacionades
amb l'educació física i en la pràctica esportiva fora de l'àmbit escolar, però totes mantenen la temàtica de persones que són trans. Aleshores és un tema molt original, molt novedós, i com qui lidera el grup, que és Jorge Fuentes, és professor d'educació física de secundària, molts dels seus treballs tenen una vessant educativa. Aleshores el que fan en aquest capítol és explicar, a banda de què és una persona trans i com actuar davant d'aquestes casuístiques, el que fan també és elaborar un itinerari per a treballar temàtica trans en les nostres classes. Tinguem o no tinguem alumne transsexual, és a dir, que poden fer treballs previs de sensibilització per a treballar este cas. Molt bé. Al capítol 7 hem fet un capítol que estava centrat en una experiència sobretot que van portar a terme a la Universitat de Lleida, a l'INEF, i té a veure amb ensenyar aquestes estratègies participatives d'avaluació, i no només ensenyar, sinó vivenciar, és a dir, que l'alumnat les experimenta en pròpia pell, de tal manera que la nostra idea és que hi hagi una transferència després cap a les pràctiques professionals que després tindran com a futurs professors. Aquesta experiència s'ha dut a terme al màster de secundària i és un bon aprenentatge en el sentit que són capaços després, quan apliquen les estratègies, d'identificar aquestes dificultats o les reflexions que genera el fet de trobar-te aplicant aquestes pràctiques democràtiques. Volem suposar que això serà un primer pas, perquè després hi ha moltes circumstàncies que potser no ens permeten o llancem la tovallola potser massa aviat i no ens animem a fer-ho. En aquest capítol, l'Òscar Chiva i també de la Universitat de València fan un plantejament d'educació física i aprenentatge servei sota un punt de vista crític, i ens fan tot un programa, ens ensenyen com està estructurat aquest programa centrat en aquest enfocament crític. I en el bloc 3, ja una mica per finalitzar, parlem d'unes diferents experiències que s'han portat a terme a primària o secundària. En el cas del capítol 9, el que presentem és un plantejament pedagògic que dona suport a l'autonomia, com és l'autogestió i la negociació del programa amb l'alumnat, de quina manera aquest plantejament empodera l'alumnat de tal manera que genera una motivació intrínseca que li permetrà d'alguna manera també ser més actiu, però no només activament i físicament, sinó una vida activa en tots els aspectes, la part més de la part social, de dir sento respecte, empatia, perquè ells es posen en el lloc del professor. I tot això, en principi aquí es presenten diferents casos que s'han treballat sobre tema d'autogestió i es presenta l'experiència, la darrera experiència que hem portat a terme en un institut de secundària a nivell de batxillerat. En el capítol 10, el Carlos Velázquez, que suposo que també sona més el nom, que és un dels representants màxims, jo crec, representants d'aprenentatge cooperatiu aquí a l'estat espanyol, doncs ens fa una proposta de copedagogia, ell li diu copedagogia, perquè és com un plantejament de com ajudar el professorat a anar incorporant l'aprenentatge cooperatiu en les seves classes. Llavors és un procés bastant estructurat i molt, jo penso, molt interessant per portar a terme a les classes d'educació física. I en el capítol 11... Doncs el capítol 11, com deia el company del bàsquet beat, com l'esport en si no transforma, nosaltres estem d'acord i aleshores el que vàrem fer, vàrem trobar un cas d'un institut de secundària en el que tot el departament d'educació física eren professores, eren dones, i cap d'elles impartia futbol perquè deien que era un esport amb uns estereotips molt marcadament molt masclistes, cosa en la que estem d'acord. Però vàrem pensar, i per què no aprofitar
esta càrrega masclista del futbol per intentar donar-li la volta. I en aquesta experiència, en la qual va participar també Susana Soler, el que vàrem canviar és la metodologia i vàrem usar aprenentatge cooperatiu, que és el que estava parlant abans Eloïsa, concretament el puzzle d'Aronson, i vàrem impartir tota una unitat didàctica de futbol en secundària amb el puzzle d'Aronson, en el qual vàrem revertir un poc els objectius del futbol, que ja no era guanyar, ni marcar, ni destacar, sinó que era ajudar-se, cooperar, col·laborar i intentar que tot el grup avançara junts. I molts dels resultats van ser sorprenents perquè el clima de l'aula va canviar molt, d'insults va aparèixer el respecte i després, en molts casos, les alumnes que jugant a futbol tenien un rol molt passiu i no volien jugar, era una resistència passiva, varen passar a prendre protagonisme perquè varen aprendre les habilitats que es proposàvem i varen prendre el rol de líders del seu grup, el qual es va sobtar molt perquè canviaven un poc la forma que tenim de contemplar el futbol i d'entendre el futbol. Bé, i per últim, el darrer capítol està destinat a l'educació física, a l'avaluació en educació física, però concretament l'avaluació compartida i l'avaluació formativa. Sobretot aquesta darrera, quan se li dona protagonisme a l'alumne en aquesta avaluació, mitjançant l'autoavaluació, l'avaluació entre iguals, realment és una manera d'empoderar, de donar la possibilitat a l'alumne també d'alguna manera tenir aquest protagonisme sobre el seu aprenentatge. I Víctor, per exemple, Víctor López Pastor és una de les persones que més ha treballat sobre aquest tema a nivell estatal. Bé, en principi això són els capítols, ara queda el futur. Doncs bé, comentar ja per acabar, és l'última diapositiva, que encara que les pedagogies crítiques, almenys en educació física, no tenen una gran visibilitat, rascant i buscant una mica, sí que trobem que hi ha més gent de la que se pensem treballant d'una forma crítica. De fet, el darrer número de Tàndem, que suposo que és una revista que coneixereu, va sobre transformació social en educació física, i la sorpresa és que va haver tanta demanda de persones que volien escriure articles en aquest número dedicat a la pedagogia crítica que van a treure un altre número, és a dir, i no havia passat en altres temàtiques, és a dir, que n'hi ha molta gent que està fent coses sobre pedagogia crítica. Nosaltres del seminari estem elaborant un nou llibre sobre una cosa que li diguem pretextos crítics, que no ve al cas. I no res, esperem que el que hem dit vos motive, que com a futurs i futures professionals de l'educació física o l'activitat física prengueu una postura clara i conscient i també política, perquè del contrari segurament bufarà el vent i anirem a un més fort bufe, i que si teniu cap pregunta estem ací per a respondre. També hem portat alguns llibres per si alguna persona està interessada en comprar-los i no vol anar a la llibreria. I no res, moltes gràcies per la vostra atenció i esperem en el futur que s'enganxeu a les pedagogies crítiques. Alguna pregunta? Del tema de la política, que ha donat molt de sí, algun comentari? No? Sí, doncs Eva. Hola? Sí. No, jo només dic que tot aquest, el llibre en si té un caràcter crític i transformador, però jo crec que sense una pedagogia de l'afecte,
de l'efectivitat no seria possible, perquè no es pot ser sensible a totes aquestes problemàtiques sense sentir afecte per l'altre, no? I jo crec que és una mica l'essència, voler i estimar l'altre per voler canviar realment aquest món. Així que gràcies a tots. Moltíssimes gràcies.